després d'aquest viatge que ens ha fet, la Marta, ens situem en el present i mirem cap a, una mica mirem cap al futur. I per això hem demanat a l'Ona Domènech que ens faci una reflexió sobre l'estat actual del llenguatge jurídic i sobretot pels reptes els reptes de futurs que té en aquest moment. L'Ona és doctora en lingüística per la Universitat Pompeu Fabra, és màster en lingüística aplicada en planificació de serveis lingüístics i llicenciada en filologia catalana. Va ser responsable de l'àrea de llenguatge jurídic i administratiu del Servei de Llengua Catalana de la Universitat de Barcelona durant molts anys i com a tal també va ser membre de la CALA. En aquesta època, que era al voltant dels anys 1990, també en fa uns quants, va dedicar part de la seva recerca a l'àmbit de la planificació lingüística, sobretot del català, però també del francès al Quebec. Ha estat durant 15 anys professora de traducció jurídica a la Universitat Pompeu Fabra i actualment és professora agregada dels Estudis d'Arts i Humanitats de la UOC, d'on és directora del grau de Llengua i Literatura Catalanes. Moltes gràcies, Ona, i quan vulguis. Molt bé. Moltes gràcies, Cristina. Bon dia a tothom. Vull començar agraint als organitzadors d'aquest acte que m'hagin convidat a participar-hi perquè, com us podeu imaginar, per mi és un privilegi avui ser aquí i contribuir a aquest homenatge a la figura de Carles Duarte, que bé, no cal, ja està quedant prou palès, que és una figura cabdal per al llenguatge jurídic i administratiu català. Començaré... Bé, la meva intervenció té com a objectiu, com ha dit la Cristina, la Marta ens ha fet un excel·lent viatge per la part més de la codificació, no?, d'aquest llenguatge administratiu i jurídic. Jo em centraré més en la situació actual en relació amb l'ús. I a partir d'aquí veuré una mica quins reptes de futur em sembla que ens podem plantejar. Llavors començaré... És aquest, no? Molt bé. Començaré molt breument per fer uns aclariments previs. Quan parlo de català jurídic em refereixo a la varietat de la llengua catalana que trobem en els textos jurídics, és a dir, aquells textos que generen en les relacions en què intervé el poder públic o bé també en les relacions entre particulars amb transcendència jurídica. Per tant, dins d'aquest concepte de text jurídic incloc també el concepte de text administratiu. Parlo, doncs, de català jurídic, incloent també el català administratiu. En relació amb els textos jurídics, si prenem com a criteri diferenciador la relació que fan el paper que juguen aquests textos en relació amb el dret, podríem distingir tres grans grups de textos. Els textos que creen el mateix dret, els textos normatius, els textos que l'apliquen, o textos de la pràctica jurídica, i els textos que l'expliquen, els textos teòrics i instrumentals. Doncs bé, partint d'aquests tres grans grups, he estructurat aquesta intervenció, havia de trobar una manera de fer-la ràpida i breu, perquè en 20 minuts no és fàcil. Per tant, intentaré parlar-vos molt breument i sintèticament de la situació actual del català jurídic i administratiu en els textos normatius, en els textos de la pràctica jurídica i en els textos teòrics i instrumentals, per acabar fent una recapitulació que ens permeti apuntar aquests reptes de futur i arribar a algunes conclusions. Molt bé, abans d'entrar a parlar amb els textos normatius, convé que ens situem, repassem, no cal entrar en detall perquè tots ho coneixeu, quin és el marc legal general que regula els usos lingüístics pel que fa a les llengües a l'Estat espanyol i a Catalunya. Com sabeu, la Constitució espanyola, a l'article 3, estableix que el castellà és l'única llengua oficial a tot l'Estat espanyol i que, a més, tots els espanyols tenen el deure de conèixer-la. Parla també de les altres llengües oficials a les respectives comunitats autònomes, diu que han de ser objecte d'especial respecte i protecció, però amb aquest deure de coneixement del castellà, la Constitució consagra, en paraules del mateix Carles Duarte, doncs una posició preeminent respecte a les altres llengües de l'Estat, posició que les comunitats autònomes han contrarrestat d'alguna manera amb el concepte de llengua pròpia que recullen els diferents estatuts d'autonomia dels territoris de parla catalana de l'Estat espanyol. Aquests estatuts, partint d'aquests conceptes de llengua pròpia aplicat al català i de llengua oficial aplicat al castellà i al català, doncs, en regulen l'ús. I remeten a les lleis de normalització de política lingüística de cada territori per acabar-ne de regular aquest ús a cada comunitat autònoma.
A Catalunya tenim, com sabeu, la llei de política lingüística, que substitueix la llei de normalització lingüística de l'any 1983, i que també, partint d'aquests conceptes de llengua pròpia i de llengua oficial, doncs, regulen l'ús de les dues llengües i estableixen les mesures de protecció i promoció de la llengua catalana. A partir d'aquest marc legal general, podem veure ara a cada un d'aquests tres grans grups de textos jurídics que us comentava, aquests tres grans àmbits, quina és la situació i quin marc legal específic tenim. Si comencem pels textos normatius, que serien aquells textos elaborats pel poder legislatiu o pel poder executiu quan exerceix la potestat reglamentària o la capacitat normativa, són uns textos d'importància cabdal perquè són els textos que creen els termes i que garanteixen, d'alguna manera, són els garants de l'estat de dret. Doncs, com us deia, si mirem la legislació que regula els usos lingüístics pel que fa als textos normatius que s'elaboren, si comencem pels textos normatius que es fan a la Comunitat Autònoma de Catalunya, com sabeu, la legislació catalana disposa que s'han de publicar simultàniament en català i en castellà les lleis de Catalunya, i no només les lleis o normes en rang de llei, sinó també doncs, les disposicions generals, acords, resolucions, edictes, notificacions, anuncis i altres actes. En dues versions, tant la catalana com la castellana, són simultànies i són oficials. Si mirem ara què passa amb la legislació estatal, doncs, com sabeu, la majoria, no? L'abril del 1998 es va començar a publicar un suplement del BOE en llengua catalana. Ara bé, aquest suplement, només s'hi publiquen les normes amb rang de llei, no s'han actualitzat els canvis i les versions no es publiquen les versions consolidades. L'entrada en vigor es regeix per la versió en castellà, que és la primera a sortir, mentre que la versió en català surt més tard, com a màxim hauria de sortir un mes més tard, però de vegades fins i tot arriba a sortir 6 mesos més tard. I, per tant, la resta de disposicions normatives de l'Estat només es publiquen en castellà. Aquí tenim ja, per tant, des del punt de vista de la regulació dels usos en textos normatius, un greuge comparatiu important entre català i castellà. Si mirem una mica què passa amb els textos normatius de la Unió Europea, bé, el règim lingüístic de la Unió Europea és més difícil de sintetitzar perquè no hi ha cap document explícit i oficial sobre quina és la política lingüística establerta per la Unió Europea. De fet, l'oficialitat d'una llengua a la Unió Europea depèn de la seva aprovació dins del Consell a proposta d'un estat membre. I l'estat espanyol, malgrat les diverses i reiterades peticions que se li ha fet perquè fes aquesta proposta, no l'ha volguda fer mai. Per tant, podem dir que actualment la llengua catalana no té el caràcter oficial a la Unió Europea només a causa de la voluntat política dels successius governs espanyols. Aquest fet constitueix una excepció dins la Unió Europea. No hi ha cap llengua que tingui el pes, les dimensions, les característiques del català que no hi sigui oficial. Però bé, la realitat és aquesta. Per tant, els tractats, el diari oficial, els textos fonamentals de la Unió Europea es tradueixen sovint al català per diverses entitats, però són textos que no tenen plena validesa jurídica. Anem a veure ara, dins d'aquest àmbit dels textos normatius, quines accions hem fet per fer una mica de repàs històric durant aquests 30 i pico d'anys, no? Des que es va restablir l'ús del català. Doncs, com sabeu, s'han fet moltes accions per impulsar l'ús del català en aquest àmbit. No les puc esmentar totes, però actualment, només algunes més recents, tenim bases de dades legislatives en català molt bones, l'LexCat, el Portal Jurídic de Catalunya, un nou cercador del suplement del BOE. Des de fa molts anys s'han anat publicant codis legislatius temàtics en llengua catalana per part d'institucions públiques, d'editorials privades, i també doncs, hem d'esmentar altres iniciatives com els nombrosos intents per oficialitzar el català a Europa, fets des de les administracions públiques catalana, la Balear, grups de diputats catalans, la societat civil, que no han tingut èxit. Per tant, la situació actual és que només els textos normatius del Parlament i de l'administració pública catalana es redacten en català, només una part dels textos normatius de l'Estat es tradueixen al català de manera no simultània, amb la qual cosa no tenen una plena validesa jurídica o una paritat amb els textos castellans. El català no és oficial a la Unió Europea i si a més aquí incloguéssim la jurisprudència dels òrgans jurisdiccionals superiors, també hem de dir que només es publica en llengua castellana.
Per tant, la major part dels textos normatius que utilitzen avui dia els operadors jurídics, advocats, procuradors, jutges, notaris, són en castellà. Perquè en català n'hi ha pocs, els que hi ha una part són traduccions que no tenen plena validesa oficial i provoquen inseguretat jurídica. Aquesta és la situació. Passem ara, vaig ràpida, per no passar-me del temps, i perquè a més sou un públic que tots coneixeu ben bé la situació. Passem ara al segon àmbit que us comentava, els textos de la pràctica jurídica, és a dir, aquells textos que apliquen el dret. Podríem distingir dos grans grups, els de la pràctica judicial i els de la pràctica administrativa, notarial, registral. Són els textos que utilitzen els professionals del dret, els operadors jurídics, advocats, tècnics de les administracions, procuradors, jutges, secretaris judicials, magistrats, etc. Em centraré, per raó de temps no puc veure tot, em centraré en els textos de l'àmbit judicial, perquè són els més representatius, també són els textos dels quals tenim més dades, i de l'àmbit administratiu ja n'hem parlat en les sessions prèvies. Bé, comencem també amb aquesta estructura de veure el marc legal, les accions que s'han fet i la situació que hi ha a partir de les dades. Pel que fa al marc legal estatal, doncs bé, la Constitució atribueix a l'Estat la competència exclusiva en administració de justícia. Això ja ens ho posa tot molt difícil. I també en legislació processal. La Llei Orgànica del Poder Judicial estableix una posició preferent del castellà, un ús potestatiu de la llengua oficial pròpia pel personal judicial, és a dir, només diu que es pot considerar un mèrit, en cap cas parla de requisit, i l'obligació de traduir les actuacions al castellà quan alguna de les parts o algun intervinent no coneix el català o quan algun text ha de tenir efectes fora de Catalunya. La resta de la legislació estatal estableix pràcticament el mateix amb algun aspecte complementari. El castellà, a més, és l'única llengua amb caràcter de requisit per obtenir els títols professionals d'advocat i de procurador de tribunals. Si mirem el marc legal autonòmic, doncs veiem que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya institueix el dret dels ciutadans a utilitzar la llengua que vulguin en els processos judicials, sense que això els hagi d'ocasionar retards o dilacions. L'Estatut estableix la necessària acreditació dels coneixements lingüístics de català per part del personal judicial. És clar que obre la porta a això, però diu segons estableixi la llei, com que la llei, la competència és exclusiva de l'Estat, ho ha de fer l'Estat, doncs és clar, aquí tenim aquest topall sempre. I també estableix un dret lingüístic dels ciutadans davant dels òrgans jurisdiccionals. Per tant, l'Estatut deixa la porta oberta a anar més enllà, però aquesta porta, qui l'ha acabat d'obrir i empènyer, de ser l'Estat espanyol, que és qui té la competència per fer-ho. Si mirem a Europa, doncs Europa també, la normativa europea deixa aquesta porta oberta clarament i l'estableix. Hi ha una Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries, que és un tractat que el 2001 va ser ratificat per l'Estat espanyol, i amb la ratificació d'aquest tractat l'Estat es comprometia a no rebutjar la validesa dels documents jurídics elaborats dins l'àmbit de l'Estat pel sol fet que siguin redactats en una llengua regional o minoritària. Però l'Estat, des del 2001, han passat gairebé 17 anys i ha estat incomplint de manera sistemàtica aquest tractat. Per tant, pel que fa al marc legal, en l'àmbit de la pràctica judicial, podem fer un resum prenent unes paraules d'un document de l'Observatori Català de la Justícia, segons el qual podem dir que la regulació actual, tal com s'ha interpretat, dona una forta prioritat al castellà sobre el català, perquè el personal judicial no ha de conèixer el català, pot usar la llengua que vulgui. Per tant, els drets reconeguts a la ciutadania sempre queden en situació d'excepcionalitat. I si s'utilitza el català, es produeixen situacions de traducció, d'interpretació, que retarden i fan anar el procés malament. Quines accions hem fet, s'han fet durant tots aquests anys per impulsar l'ús del català en la pràctica jurídica? Moltes. Moltes també, des de diverses institucions públiques, col·legis professionals, institucions privades, iniciatives individuals. S'han fet eines, recursos, aquí només us he posat alguns de recents, el diccionari jurídic, la terminologia jurídica, documents fets des del Departament de Justícia, des de la Plataforma per la Llengua, s'han impulsat campanyes de dinamització, aquestes són les últimes fetes doncs, per la Direcció General, per la mateixa Plataforma per la Llengua, i m'aturo només amb aquestes tres accions que s'han dut a la pràctica. El 2013, el Govern de la Generalitat de Catalunya va adoptar un acord segons el qual en els processos judicials en què la Generalitat intervé davant de la jurisdicció ordinària
doncs, evidentment, tots els documents que fa la Generalitat es fan en català, però, a més, en aquests documents es demana explícitament a l'òrgan jurisdiccional que intervé que tot el procés es tramiti en català sempre que tingui efectes a Catalunya. Doncs bé, després veurem les dades d'ús sobre aquesta petició que hi ha. Una altra acció, per exemple, s'han fet numeroses propostes d'intentar, per part del govern català, del Parlament català, per intentar que canviï, que es modifiqui la Llei Orgànica del Poder Judicial perquè estableixi com a requisit el coneixement del català per part dels jutges. L'última es va fer el 2016, però es va votar al Congrés dels Diputats i va ser rebutjada pel manca del suport del PP i del PSOE. Normalment són sempre aquests dos partits, Junts, PP i PSOE, que rebutgen qualsevol iniciativa, encara que siguin iniciatives que fins i tot el PSC aquí s'hi ha afegit. I finalment, i com a més recent, el 2017 es va fer un acord entre el Departament de Justícia i el Consell de l'Advocacia Catalana per pagar una quantitat addicional per actuació als advocats del torn d'ofici que presentin els seus escrits en català. Molt bé, després d'aquest marc legal i aquestes accions que hem estat fent durant anys i anys, quina situació tenim? Mirem algunes dades. Se'n podrien posar moltes, però he hagut de fer una selecció. Comencem per veure les dades que encara no s'han fet públiques, però són aquestes dels advocats que s'han acollit a aquest ajut que dona el Departament de Justícia, crec que són 14 euros per acció feta en català. Les dades, com veieu, doncs són respecte dels col·legiats, els col·legis d'advocats de Catalunya, que consten des del 2005. Llavors, bé, en global, només un 17% dels advocats col·legiats han sol·licitat, s'han acollit a aquest ajut. És veritat que crida l'atenció, sí, m'he d'afanyar, però crida l'atenció que segons el territori les dades varien molt i que aquí el que ha fallat molt és que els advocats col·legiats a Barcelona, com veieu, que són 3.512, s'han acollit molt minoritàriament. Bé, la situació actual del català, si mirem les sentències judicials, pateix una evolució decreixent important. El 2015 ha arribat al mínim històric amb un 8,4% d'ús del català. Les dades del 2016 no són públiques, però és el mateix percentatge, un 8,4%, no ha crescut. Recordeu l'acord que us deia de la Generalitat el 2013 per fer les actuacions en català. S'inclou un altre SIL, els lletrats de la Generalitat, on demanen que els òrgans jurisdiccionals implicats actuïn en català. Doncs bé, aquestes són les dades que tenim. A Barcelona, per exemple, aquests òrgans, només el 10% de les sentències ho faran en català, un 7% de les interlocutòries i un 11% dels documents de tràmit. En general, doncs, a Espanya, a diferència dels països multilingües semblants, no són els ciutadans qui trien la llengua i el jutge qui s'hi ha de mullar, sinó qui és el jutge que l'escull. I a més, com que la llei determina que la llengua per defecte, la llengua d'ús en l'àmbit judicial és el castellà, doncs aquest idioma, com hem vist, té una preeminència clara. Ja per acabar, centrem-nos en l'àmbit dels textos teòrics instrumentals, aquells que expliquen el dret. Aquí us parlaré molt breument què passa amb la llengua dels manuals i materials docents que s'utilitzen en la formació dels futurs operadors jurídics i amb la llengua de la docència dels estudis de dret. El marc legal, no m'hi aturo, és el fixat per l'Estatut d'Autonomia a la Llei de Política Lingüística, que en línies generals ens diuen que govern i universitats han de promoure l'ús de la llengua catalana com a llengua de docència i recerca i que professorat i alumnat té el dret a expressar-se en la llengua que triï. La Llei d'Universitats de Catalunya ens diu que el professorat ha de conèixer les dues llengües oficials segons les seves exigències acadèmiques i que les universitats han de promoure el coneixement del català entre professorat i estudiants. A partir d'aquí, cada universitat ha anat fixant documents o reglaments d'usos lingüístics que en línies generals tenen la voluntat de preservar i enfortir l'ús de la llengua pròpia, de fer possible la tria de qualsevol de les dues llengües oficials i d'avançar cap al multilingüisme, bé, multilingüisme que de fet redueix sobretot a la introducció de l'anglès. Més aviat hauríem de parlar de trilingüisme o... Quines accions hem fet per impulsar l'ús del català a la docència? Moltíssimes, tampoc no m'hi puc estendre, però també des de diverses institucions s'han donat ajuts i premis per publicar en català, s'han fet documents d'ús lingüístic, oferta de formació lingüística, elaboració de vocabularis, traducció de textos... Anem a veure la situació amb algunes dades d'algunes universitats públiques catalanes representatives. Per exemple, la Universitat de Barcelona, si mirem l'ús del català en els graus, el nombre d'hores de català en la docència té una mitjana d'un 70,1% respecte d'un 21,6% del castellà.
Si això ho mirem en els estudis de dret, concretament al grau de dret, aquest percentatge baixa del 71% al 46%. Per tant, en canvi, el castellà doncs, puja fins a un 50,3%. Si mirem la situació de la docència, per exemple, a la Universitat Pompeu Fabra, tenim aquí les dades evolutives des del 2009, on es veu molt clarament que del 2009 a ara el català ha baixat del 59 al 40, a nivell general als graus, mentre que el català ha augmentat i el castellà s'ha mantingut o ha disminuït lleugerament. I aquí no sé si ho veieu, però si mirem en l'àmbit del dret, doncs el grau en dret també ha disminuït. Des del 2009, un 57% de docència en català, actualment, o el 2015-16, amb un 49% i un 42% d'ús del castellà. Si esmentem l'escola judicial, per exemple, hem de dir que no és possible fer formació jurídica en català en cap de les seves seus, ni tan sols a la seu de Barcelona. El català només és una opció fora de la formació obligatòria i fins i tot el nom oficial de l'institució només és en castellà, Escuela Judicial Española. Pel que fa a materials, no em puc entretenir, però dir-vos, si mirem l'ús de les dades que tenim dels serveis lingüístics de la Universitat de Barcelona sobre bibliografia recomanada, sí, acabo, doncs veiem aquí al final de tot hi ha els estudis de dret on només un 8% de la bibliografia recomanada és en català, mentre que un 81% és en castellà. Per tant, el que podem dir és que sí que és cert que es pot estudiar dret en català i en castellà a Catalunya, però fins i tot si s'estudia en català, la major part dels manuals, dels textos normatius que utilitzen aquests estudiants són en castellà. Per tant, el que és una realitat és que majoritàriament l'estudiant de dret es forma amb una terminologia, amb un marc cognitiu que aprèn majoritàriament en castellà. I això, evidentment, facilita que després se senti més còmode en la seva vida professional expressant-se en castellà. Les proves d'accés a l'advocacia també ho esmento, ja sé que ara hauria d'acabar, però molt breument, perquè com sabeu, el 2006 es va establir l'obligació amb una llei estatal de fer un examen per ser advocat. Aquest examen només es podia fer en castellà. Després de 10 anys de demanar reiteradament a l'Estat que es pogués fer en català, finalment, aquest any, el 2017, el Departament de Justícia l'any passat va aconseguir signar un conveni amb el Ministeri de Justícia i s'ha aconseguit fer la traducció d'aquestes proves al català i a les altres llengües autonòmiques, excepte l'aranès. De l'aranès avui no en podem parlar, és una pena, però també valdria, seria interessant fer alguna sessió. Bé, s'han fet dues experiències de proves aquest examen per ser advocat, en què s'han fet la traducció al català. També tenim dades que encara no s'han fet públiques, però són aquestes. La primera es va fer a l'octubre del 2016, 127 estudiants, és un examen tipus test, 127 persones ho van fer en castellà i 8 en català, i ara el 2017, 878 en castellà i 26 en català. L'examen per defecte que es repartia era el castellà, el català només l'havia de demanar la gent expressament, hi havia manques, problemes de numeració, van posar moltes traves perquè es fes la traducció al català, va haver d'anar algú d'aquí del Departament de Justícia allà tancat a fer la traducció a Madrid, perquè bé, és a dir, molt, molt complex. Per tant, el resum dels textos teòrics instrumentals, amb això acabo, ja vaig a la recapitulació, és dificultats per formar-se en català, predomini del castellà als textos teòrics, causes, si esmentem molt breument causes com es va fer a la cinquena jornada sobre l'ús del català que va tenir lloc a la CICAT i es va dedicar justament a debatre sobre l'ús del català a les universitats, doncs bé, hi ha dificultat per gestionar l'ús de les tres llengües, hi ha presència d'estudiants i professors estrangers, això també ho dificulta, i la poca viabilitat econòmica que suposa per a les editorials jurídiques publicar en català. Per tant, fem una recapitulació. Hem vist que la major part dels textos normatius que utilitzen els operadors jurídics són en castellà, que hi ha una preeminència clara del castellà en els textos de la pràctica judicial i que pel que fa a la formació dels futurs professionals del dret, el castellà és la llengua predominal de manuals, materials, etc. Per tant, com a reptes de futur, què ens podríem plantejar? Bé, doncs, jo el que crec, vista aquesta situació, és que per aconseguir que els operadors jurídics utilitzin textos normatius en català, aquests textos haurien de tenir la mateixa validesa que els textos en castellà. Per tant, l'Estat hauria de publicar de manera simultània tots els textos normatius en català i en castellà al BOE, per exemple, en doble columna, com fa el govern federal del Canadà, amb l'anglès i el francès. I d'aquesta manera, i a més, hauria de demanar l'oficialitat del català a la Unió Europea. Perquè els operadors jurídics utilitzen el català en els textos de la pràctica jurídica, doncs
També crec que el que cal és generar contextos en què el català sigui una necessitat clara i no una actitud voluntarista. No podem apel·lar a la voluntat dels professionals del dret. Calen iniciatives de canvi normatiu que confereixin al català un estatus paritari amb el castellà, garantint el coneixement del català per part del personal judicial, per mitjà d'una formació obligatòria, de l'establiment de requisits, d'oposicions en català. Tot això la legislació actual ho permet. Es tracta de voluntat política per acabar de desenvolupar-la. D'aquesta manera aconseguiríem que l'ús del català en els diferents moments d'un procés judicial fos normal. I pel que fa als textos teòrics i a la docència, és veritat que la incidència és més difícil. Tenim aquells factors que he esmentat abans, la viabilitat econòmica de publicar en català, el multilingüisme, la introducció de l'anglès, etc. Però aquí jo crec que és important remarcar que, malgrat que la llengua en què s'aprèn una disciplina és important per després exercir professionalment, no és aquest el factor decisiu, al meu entendre. La necessitat d'usar la llengua en la pràctica professional és el factor clau. I si no, vegem com a exemple la situació a Andorra, on molts advocats han estudiat fora de les seves fronteres, s'han format en castellà o en francès i exerceixen en català amb tota normalitat, i on els jutges que són de fora aprenen el català sense posar-hi cap entrebanc. Però és que Andorra, la llengua de la justícia, és el català perquè és una llengua d'estat. Arribant aquí ja només em falta fer les conclusions finals, que serà una única conclusió i que es basa una mica en aquell principi bàsic que a mi m'ha costat molts anys d'aprendre però que considero molt important, que és que quan no et tracten bé, no t'agrada com et tracten i intentes dialogar i parlar i que et tractin d'una altra manera, el que no pots pretendre mai és mirar de canviar els altres. El que has de fer, i prou feina tens, és canviar tu. Per això, basant-me en això, doncs a la conclusió a la qual arribo, l'aprenc amb unes paraules d'un document de Plataforma per la Llengua, i és que, fetes aquestes constatacions, podem concloure que el català s'acosta a la mort clínica en l'àmbit judicial si no es fa una presa de consciència del problema i s'adopten polítiques decidides, no només per garantir el dret a fer servir el català, sinó també per promoure els usos que continuen subtilment perseguits. El català només escaparà d'aquest perill de mort si compta amb un estat propi, on puguem crear i organitzar una justícia pròpia en aquesta llengua. Moltes gràcies.